Hola, jo sóc la Marta i benvinguts de nou al meu canal de BookTube. Bé, la setmana passada no hi va haver contingut nou, us vaig escatimar un vídeo, però torno amb més forces que mai. Avui us parlaré d'una trilogia en concret, la trilogia de la Terra Fragmentada, que actualment ha començat a publicar en català mai més. Jo, però, com que sóc gafe, vaig començar-los en anglès abans de saber que es publicarien en català, si no potser m'hauria esperat, ja que les edicions de mai més ja sabeu tots que valen molt la pena. Bé, el contingut és el mateix, així que tant si l'esteu llegint en català, si l'heu llegit en castellà o en anglès, aquest vídeo val per tots. Tot just aquesta setmana vaig acabar el tercer llibre de la trilogia de la Terra Fragmentada i tinc moltes ganes de parlar-ne. He llegit en lectura conjunta aquests 3 llibres en cosa de 3 mesos, em sembla que hem fet. 3 setmanes per cada un dels llibres. Això m'ha fet experimentar la lectura d'una manera que potser a vegades no em permeto experimentar, ja que jo agafo un llibre i me'l llegeixo i pam, pam, pam. I en canvi, d'aquesta manera, com que cada setmana comentava un fragment, l'he pogut pensar molt més que amb altres lectures que he fet. Crec que és important pensar les lectures que fem, ja no només per treure-li tot el suc als llibres que llegim, sinó també per entendre els nostres gustos, què ens agrada més, què menys, i perquè hi ha algunes coses que ens funcionen millor i pitjor. Aquest vídeo és per explicar-me, sobretot a mi mateixa, no a vosaltres, per què a mi aquesta trilogia no m'ha entusiasmat tant com a tanta gent. Veig que la meva opinió és una mica impopular. A mi no m'ha semblat la gran trilogia que m'havien venut. Amb això no vull dir que la trilogia no m'hagi agradat. M'ha agradat, però no tant com esperava. I tampoc em vull justificar de cara a vosaltres, sinó més aviat distingir quines són les coses que fan que jo entri en l'univers d'un llibre i que el consideri un dels meus nous preferits. Així doncs, el vídeo d'avui no és tant una anàlisi de la trilogia aquesta, tot i que sí que ho és, sinó un exercici d'autoanàlisi per entendre millor què em funciona i què no, i poder triar millor les meves lectures en un futur. Jo ja entenc que no cada llibre que llegeixi serà el meu llibre preferit d'ara, no? Però com que llegeixo per oci i per diversió, doncs prefereixo agafar llibres que tinc més números de poder disfrutar. Comencem, doncs, amb l'anàlisi que he dividit en 4 parts: narrativa, personatges, sistema màgic i la història. Gent, estic editant el vídeo i veig que, d'una manera molt professional, en cap moment us he explicat de què tractava la trilogia. Per tant, abans que continuem, us llegiré la sinopsis que posen de la 5a estació als de mai més. 3 coses terribles passen en un sol dia. L'Esun, una dona que viu una vida normal en un poble petit, torna a casa i descobreix que el seu marit ha assassinat brutalment el seu fill i ha segrestat la seva filla. Mentrestant, el poderós Sanze, l'imperi mundial de les innovacions del qual han estat la base de la civilització durant 1000 anys, s'ensorra quan la majoria dels seus ciutadans són assassinats per servir la venjança d'un boig. I el pitjor de tot, al vast continent conegut com l'Aquietud, una gran esquerda vermella s'ha esquinçat al cor de la Terra, vomitant cendres suficients per enfosquir el cel durant anys, o segles. Ara l'Esun ha de perseguir les restes de la seva família a través d'una terra mortal i moribunda. Sense llum solar, aigua neta o terres cultivables i amb un emmagatzematge limitat de subministraments, hi haurà guerra a tota l'Aquietud. A l'Esun no li importa si el món s'esfondra al seu voltant. Ella mateixa ho trencarà tot si cal per salvar la seva filla. Comencem, doncs, amb la narrativa. El primer que crida l'atenció, si heu començat amb el primer llibre, per exemple, és que hi ha 3 punts de vista. Això no és el que crida l'atenció, sinó que un d'aquests punts de vista està escrit en segona persona. Què vol dir això? Doncs que hi ha uns capítols que estan escrits tipus tu fas això, tu penses tal cosa, tu tal. Aquest és un dels elements que sovint es critiquen d'aquests llibres. Sí que sona estrany, però no és un recurs gratuït. A mesura que anem llegint, descobrirem qui està explicant la història i per què ens l'explica directament a nosaltres. Aquest ús de la segona persona té un sentit en la història i a mi personalment no em va molestar. La llargada dels llibres tampoc em va molestar. Com podeu veure, no són gaire llargs per ser una trilogia de fantasia, que solen ser totxos importants. El més llarg d'aquests llibres no arriba a les 500 pàgines, i això no és que sigui curt, precisament, però en un llibre de fantasia normalment solen ser més gruixuts i podríem dir que és una fantasia més aviat curtet. Trobo que és un punt a favor, perquè no se't fa eterna la saga, no veus el final, sinó que ja us dic, en 3 mesos els he tingut els 3 enllestits, però el que sí que he trobat que, tot i aquesta llargada no gaire elevada, se m'ha fet molt tediós, m'ha costat molt arribar al final. Tenia ganes de saber com acabava, però hi havia punts que deia potser això no cal allargar-ho tant, potser aquesta trilogia hauria pogut ser una bilogia, o un sol llibre més llarg, no ho sé. I finalment, en aquest apartat de narrativa, el que sí que he trobat i el que sí que m'ha molestat més és que la narrativa és com desaferrada, com et fa sentir aliè. I no crec que sigui casual, jo crec que aquesta és una decisió molt conscient de l'autora. Sobretot quan descobrim qui explica la història, té molt de sentit que s'expliqui d'aquesta manera.
però a mi em va impedir una mica penetrar en la història i fer-me la meva. Em va molestar, no em va involucrar en la història. Que tingui sentit i que sigui una cosa que l'autor ha fet conscientment no vol dir que em funcioni a mi. Per tant, no vull dir que la manera de narrar aquest llibre sigui equivocada o estigui mal feta, sinó que a mi no m'ha ajudat a entrar en la història i a fer-me la meva. Ja veureu que en tots els apartats hi ha tant punts a favor com en contra que per vosaltres poder seran tot el contrari. Parlem ara dels personatges. La majoria dels personatges que tenen força en la història són personatges femenins i a més trobem personatges de diferents edats. No costa trobar personatges masculins de mitjana edat en llibres, ni en fantasia ni en cap gènere, però és veritat que les dones a vegades de segons quina edat en la fantasia es relleguen a un altre rol. Trobar-nos, doncs, un personatge femení de mitjana edat en un llibre de fantasia és una cosa bastant refrescant. Com us he dit abans, tots els llibres d'aquesta trilogia estan composats per diverses perspectives. Trobo que en el primer llibre és on hi ha les perspectives més forces. Hi ha 3 personatges femenins i 2 d'ells em semblen molt interessants, però el tercer ja no tant. Per desgràcia, aquest tercer és el que es manté en la resta de llibres. Podeu entendre, doncs, que per mi, a partir del segon i tercer llibre, la cosa perdés una mica de força. Al tercer llibre, per sort, s'introdueix un altre punt de vista, del qual no us vull parlar gaire, per si us voleu llegir la trilogia no us vull spoilejar res. Per mi, aquest nou punt de vista fa que revifi una mica la cosa. No només perquè ens aporta una mirada nova i fresca, sinó perquè ens permet saber més coses tant del món com d'altres personatges que ja havíem conegut i, a més, té lloc en un temps passat. Per tant, considero que quan un llibre juga amb diversos punts de vista, doncs té l'oportunitat d'introduir punts de vista frescos, diferents, de fer-te saber una mica més del món. Quan hi penso, molts dels meus llibres preferits tenen diferents punts de vista que es van intercalant en capítols. Això fa que la lectura sigui més amena i li dono com a punt a favor a aquesta trilogia. El que passa és que quan una de les perspectives domina sobre l'altra, això fa que les altres empetiteixin una mica. Passem ara a parlar del sistema màgic. Aquí és on jo sento... Aquí és on jo sento una contradicció interna, perquè el sistema màgic és superoriginal i em va cridar molt l'atenció i suposo que és una de les coses que ha venut més aquests llibres, i és bàsicament el control de la Terra. Hi ha una gent que té aquest tipus de màgia que poden controlar la Terra, poden fer que hi hagin erupcions, poden impedir-les... Però per mi les explicacions que fa l'autora són molt etèries. Una cosa que està tan arrelada a la Terra, que és com tan física, i després no té una explicació molt lògica. I lògica no vull dir a per què això és així, sinó com funciona, quines coses poden fer, quines no poden fer. I en general, si vols que el teu sistema de màgia sigui poc precís, doncs no en parlis tant. En aquests llibres hi ha descripcions que per mi s'han fet eternes del que estan fent els personatges, però no s'acaba d'entendre, en plan, ara activo d'aquí i empenyo cap allà, i dius, però, a veure, hi ha una cosa que és que la frustració que senten els personatges perquè ni ells mateixos entenen com funciona aquesta habilitat que tenen, es trasllada al lector. Novament, no crec que sigui una decisió inconscient, sinó que l'autora sap molt bé què està fent. Però a mi, el punt de frustració que m'agafava per no entendre com funcionava allò, m'ha impedit acostar-me tant com voldria jo a la història, al funcionament, a tot plegat. No m'he pogut involucrar perquè en cap moment em quedava clar què podia fer un personatge i què no. I ells tampoc ho tenien clar i potser a vosaltres no us molesta, però a mi se m'ha fet una mica tediós. Tot i així torno a destacar que aquest sistema màgic és superoriginal i que l'autora clarament sap el que està fent, només que per desgràcia el que fa a mi no em va bé. I finalment, quan a la història, us diré que combina moments molt èpics amb moments molt quotidians. Això està bé, però a vegades es fan molt llargues les parts en què només xerren, veus el seu dia a dia, veus com són les coses, o més aviat com eren. Et posa de ple en un món per on transiten els personatges, i això pot ser molt immersiu. El que passa és que molt del que t'explica ja ha passat. Això és una particularitat, és original, com que ens trobem en l'apocalipsis, ja res és com la gent ho coneixia. Però alhora fa que moltes coses que ens expliquen de com és la seva vida ja no siguin vigents, ja no són particularitats d'ara, perquè estan passant per una estació, que són aquests moments en els que s'acaba el món, i per tant res del que ens estan explicant és aplicable. O sigui que sentim una nostàlgia per un món que realment no hem arribat a veure. I això, ja us dic, novament parla de l'habilitat de l'autora, no? Si pot fer-nos sentir això. Però a mi potser m'ha fet sentir una mica massa perquè em sentia malament. I quan al final, del qual no us parlaré gaire, perquè si no, quina gràcia, no? Us diré que no es tracta només d'un final de anem a salvar el món, sinó de resoldre conflictes emocionals. Això sempre funciona molt bé perquè fa pujar les apostes. Salves el món, però a quin preu? És un final tant argumental com emocional. O sigui que per mi el final, perfecte. I ja us dic, el final i moltes altres coses. Aquesta autora és indubtable que sap el que està fent. En cap moment us vull donar la sensació de que
he odiat aquesta saga o de que considero que l'autora no sàpiga escriure, perquè primer, jo no sóc ningú per dir-ho, i segon, és que no m'ho ha semblat pas que no sàpigues escriure, sinó que aquests elements que fa funcionar també ella no em funcionen a mi del tot. Aquestes novel·les, com podeu veure les portades amb aquestes pegatines que tant ens agraden als lectors que no es poden treure, ha guanyat el Premi Hugo, tant amb el primer, amb el segon i amb el tercer, amb tots, vamos. Què vol dir això? Doncs que jo esperava que una trilogia que ha guanyat Hugos amb tots els seus llibres m'aportés una mica més. No dubto de la seva qualitat, però jo el que esperava era un impacte emocional en mi que no ha tingut. Objectivament no crec que sigui una mala saga, hi ha elements superben jugats i molt originals. Una història pot ser tan bona com vulguis, un escriptor pot escriure tan bé com vulguis, però si no hi ha una cosa de tu que acaba en aquest llibre, és molt difícil que la recordis amb carinyo, no? Sí que puc parlar-ne com una de les sagues més úniques i originals i recomanar-vos-la, doncs, molt. Crec que és innovadora, que porta coses al gènere fantàstic i que no és casual ni que l'autora sigui una dona ni que sigui negra. Per suposat es dona que quantes més veus diferents hi hagi en un gènere, més obres diferents trobarem i més coses podrem gaudir. Crec que aquesta saga pot agradar i que ja ha agradat a molta gent, no? La meva opinió més aviat és impopular i per això volia una mica entendre perquè jo no havia entrat de la manera que molta gent sembla que ha entrat. De fet, em frustra saber que jo no li he pogut agafar el carinyo ni disfrutar-la tant com altra gent ho ha fet. Em fan enveja. I per això una mica volia fer aquest llibre, per pensar i repensar la saga i veure quins elements m'havien funcionat millor i pitjor. Entendre què és el que farà que un llibre a mi m'emocioni, i no parlo d'emocionar de llàgrimes, sinó de que m'involucri emocionalment en la seva història i que el recordi per sempre. A veure, òbviament recordaré aquesta trilogia per sempre, perquè és única, però no de la manera que jo vull dir, ja m'enteneu. Bé, gràcies per ser aquí una setmana més, per escoltar-me, i espero haver-vos animat a llegir la trilogia, perquè jo sempre dic, el que no li ha agradat a un, a l'altre li pot encantar. És per això que és tan important parlar de les coses que ens han agradat més o menys, d'una manera més profunda que no pas dir m'ha agradat o no m'ha agradat, perquè això no aporta res. Una puntuació amb estrelles o una nota tampoc et diran gaire més. Però si jo us explico què és el que m'ha agradat més del llibre i què és el que m'ha desagradat més, vosaltres podeu pensar, doncs a mi això que a la Marta no li agrada em crida molt l'atenció. Bé, i paro perquè ja em repeteixo, però penso que per això és tan important que parlem de les lectures que hem fet, del que sentim, del que ens agrada més o menys, i que ens reenriquim tots entre nosaltres. Torno la setmana vinent amb un nou vídeo i espero que estigueu bé fins llavors. Apa, siau!